Aquesta exposició parla del passat, del nostre passat més recent, però no d'una manera romàntica o simbòlica, sinó que l'utilitzem precisament a partir d'aquesta vida quotidiana i aquests objectes amb els quals totes les persones tenim d'alguna manera una fàcil vinculació per tal d'analitzar com un règim totalitari feia ús d'aquests mecanismes d'adoctrinament, de repressió i de violència política des de l'Estat.